El segon dia del procés negociador pel tancament de la planta de Danone a Parets ha acabat amb un missatge molt clar. La planta paretana es tancarà i des de la direcció volen treballar per la reindustrialització. La direcció es manté ferma en la seva decisió, malgrat que des del comitè creuen que és viable la continuïtat de la planta. La reunió d'avui ha marcat el rumb de les negociacions que començaran la setmana vinent. La reunió d'avui ha estat més curta que la primera sessió. Durant tot el matí, el comitè ha aclarit alguns dubtes que tenien dels informes que la direcció els ha presentat i ha quedat molt clara la postura definitiva de l'empresa. Diuen que la planta no és viable i tancarà. No deixen cap finestra oberta a una possible continuïtat. La companyia ho té clar i vol deslocalitzar la producció cap a València, al 90%. Ells continuen ferms en aquesta situació. I bueno, hem lluitat, diem que és viable la planta, ho seguirem defensant, però sembla que volen començar ja a negociar i ja parlar de tancament de fàbrica, sí. Després d'aquesta segona reunió, des del comitè no veuen altra opció que començar a treballar per aconseguir les millors condicions per a cada treballador. La direcció, però, ha posat avui sobre la taula de manera més oficial que estan treballant per una reindustrialització de la planta paretana. Avui precisament ens han comentat que tenen la idea de parlar-nos de reindustrialització. Aviam, també és una bona notícia, no? I, bueno, aviam què tenen pensat. M'imagino que en els propers dies ens diran més coses, però ja han parlat de reindustrialització. D'aquesta manera, la primera setmana de negociacions ha estat per analitzar i resoldre dubtes dels informes presentats per la direcció. La setmana vinent, dimecres i dijous, començaran les negociacions com a tal. Per arribar a un acord, hi ha un marge legal de 3 mesos.